vam encetar ja el mes de juliol amb la conferència del futbol dels anys 20, el futbol del futur, i també amb la conferència del Pep Blai, l'educació al repte més gran de la comunicació. Eren les dues primeres conferències del curs i ara ja sí. Ara d'alguna manera ja plantegem el curs normal i tenim 17 conferències per endavant fins al mes de juny del 2022 per acabar aquest nou curs. Creuem els dits perquè el que era ja l'objectiu que teníem des del primer moment, que era fer una oferta ampliada de tallers, que l'any passat també vam començar a fer un, però de fer sortides de tipus cultural, de poder anar al teatre, de poder fer alguna sortida a la natura, de poder fer alguna ruta per conèixer el patrimoni arquitectònic. Tenim ganes de poder plantejar això i us ho donarem a conèixer. Una altra de les fites que també ja plantejo és que per nosaltres és molt i molt important que ompliu l'enquesta que rebeu de satisfacció en finalitzar l'acte, perquè d'aquesta manera sabem tot plegat com ha anat. I ara hi ha una altra fita important. De cara a l'assemblea que tenim de sòcies i socis el dia 13 d'octubre, ens anirà molt bé que pugueu respondre quins són els vostres interessos de temes que puguem tractar en endavant de cara ja no a aquest curs 21-22, sinó el 22-23. Una última cosa, em faig ressò també d'altres coses. Àgora neix de la voluntat de moltíssima gent, de la col·laboració amb el Casal i de la Massa. Esmentar, per exemple, que la Massa aquest dissabte organitza també un gran esdeveniment que va lligat amb el rocòdrom i que es fan moltes activitats i que entre elles un concert i que hi sou especialment convidats i em faig ressò d'aquesta activitat. I ja sense més, Mercè, moltes gràcies. Molt bé. Doncs bon vespre a tothom. Avui comencem una nova edició a l'Àgora, la 2021-2022. Per començar el curs d'enguany tenim amb nosaltres el catedràtic d'Història Contemporània, Andreu Mariano. Abans de parlar-nos... Sí? Sí? Doncs, abans de parlar-vos del currículum infinit de l'Andreu Mariano, voldria fer-nos un breu apunt biogràfic que crec que descriu molt bé a l'Andreu i la seva professió. Per l'Andreu, la seva passió per la història va començar el dia que va anar al cinema a veure Novecento, de Bernardo Bertolucci, de l'any 1976. Va quedar tan fascinat per la pel·lícula que la va veure 2 vegades seguides. La pel·lícula de Bertolucci contenia alguns dels temes que per ell han estat i tan importants: el cooperativisme, la participació i l'esforç de tots per canviar el món en el que vivim i sobretot les causes socials. Per aquest motiu no és casual que avui l'Andreu ens parli de l'Eleanor Roosevelt, la millor de la nissaga del Roosevelt. Va ser ella la impulsora de la Declaració dels Drets Humans de 1948 i va ser ella també una ferma defensora de la Segona República a Espanya, estant sempre al costat de les brigades internacionals i dels exiliats republicans. Entre les dones que han defensat i impulsat causes socials, Eleanor Roosevelt és exemplar. I no és casual que 45 anys després de Novecento, l'Andreu Mariano segueixi fent pedagogia sobre aquestes causes socials. Com us deia, l'Andreu és catedràtic d'Història Contemporània i molt actual per la Universitat de Barcelona i director del Centre d'Estudis Històrics Internacionals. També és director del Segle XX, Revista Catalana d'Història. També forma part dels consells de redacció de les revistes L'Avenç, Sàpiens, el Contemporani. És membre de la Junta de Govern del Memorial Democràtic de Catalunya. Col·labora sovint en les tertúlies de RAC1, el debat de la U, Ràdio 4, Catalunya Ràdio, BTV, i penso que fins aquí, Andreu, perquè sí. Gràcies, Andreu, per estar aquí. Gràcies a Mercè, de debò, perquè és una presentació molt maca, perquè la gent a vegades
diu el mateix d'una altra manera, i la Mercè li agraeixo la sensibilitat d'haver introduït a la gent. Els que ens dediquem a biografies i a persones com avui veurem, en el cas de Eleanor Roosevelt, hi ha coses a les nostres vides que és un abans i un després, que ens marquen moltíssim. I ell explica des del punt de vista professional, que és així, que a mi em va marcar molt aquesta pel·lícula. Jo vinc de pagès, és a dir, jo al meu poble, al Montblanc, que era el fill del delegat del Blat, és a dir, els meus companys de pupitre eren fills de pagesos, quan els pagesos deixaven de ser-ho, quan aquests pagesos, i l'Antoni Llimona, que li agraeixo molt avui, deien, nen, tot menys fer de pagès. Van ser molt durs, 15 anys, és a dir, trencant el que era una cultura tradicional, que l'orgull dels pagesos era el de deixar una herència en millors condicions que li havia deixat el seu pare. I com això estem, que per ara no ens posarem amb aquest argument perquè si no acabaríem. Però és veritat, la pel·lícula Novecento que explica, en definitiva, tota l'èpica aquesta de l'associacionisme agrari, cooperatiu, sindical, al nord d'Itàlia, convertida en una pel·lícula de Hollywood, però escapçada per moltes raons que no ven el cas, va ser una pel·lícula que només es mantenia una escena que a mi em va fascinar i tal, quan un fill bastard, que no se sabia que era el pare d'una família de colons, al final el cap de la tribu, dels Dalcó, de la família Dalcó Estensa, que estan allà tots sopant, li diu que vingui, no? I pugen el marrec de 10-12 anys a sobre la taula i va avançant fins al cap de la taula on està el patriarca, mentre tots els altres hi van amb un diàleg i tal, i que li diu això. Ell anava amb la mà darrere perquè li havien donat una moneda, i li van dir, i tu qui ets? I diu, i la gent reia, bastard i tot això. Diu, no, tu ets Olmo Dalcó d'aquesta família. En aquesta família no hi ha bastards. I aquí tothom sap qui és el pare. I a més, què amagues aquí darrere? I diu, obre, diu, molt bé, doncs dóna-me això perquè el que és teu és de tots. I per tant, en recorda, ets Olmo Dalcó, pagès, i el que és teu és de tots. Brutal en aquesta escena, molt cinematogràfica, però que explica molt d'una determinada cultura. Per tant, agraeixo i de debò, Mercè, és a dir, m'has fet emocionar, que se'n diu, és a dir, això. Ja m'he emocionat de veure tanta gent, s'ho han passat molt malament tots, els docents també, a la universitat encara més, perquè no ens deixaven estar a la trinxera, en canvi els mestres i professors de secundària hi eren i nosaltres no, i estàvem davant d'una pantalla fosca. No faré el programiques ara, però està molt dur per la gent que creiem que la docència és alguna cosa més que parlar davant d'una pantalla fosca. Les classes sempre les fan els alumnes, no els professors. Quan jo vaig començar a donar classes i feia la mateixa assignatura al matí i a la tarda, mai explicava el mateix al matí i a la tarda, mai anàvem al mateix moment, perquè és en funció del llenguatge verbal o no verbal dels alumnes en què tu veus si ho has de tornar a repetir, si ho has de posar un altre exemple, les preguntes que et fan i per tant les classes les fan els alumnes. Com hem pogut estar com ha estat tot aquest curs sense veure alumnes? Quines classes hem fet? Per tant, deixem-ho, és a dir, enrere, toquem ferro, que se'n diu, molt contents. Ahir a la universitat vam començar ja presencial, ens vam abraçar els professors que feia temps que ni es veien, tot reunions i tot i tal, i la veritat que feia goig, però també pels alumnes, perquè els alumnes necessiten socialitzar, no només aprendre, no només formar-se, sinó socialitzar, perquè jo em feia mans i mànigues aquests mesos darrers del curs passat, dient, escolteu, com sigui, heu de fer treballs en grups, amb equips, i que els formaré jo, perquè necessiteu conèixer-vos, necessiteu saber treballar conjuntament, entre altres coses, perquè n'aprendreu més i després podreu trobar oportunitats a la vostra vida professional a partir dels vostres companys de curs, que és el que ens ha passat a tothom. Hi ha una substitució, hi ha una cosa, vols col·laborar en un projecte, un capítol d'un llibre, etc. Per tant, molt contents també d'estar aquí en aquest inici que espero que sigui llarguíssim i que el podeu gaudir intensament, i comencem, perquè si no, no començarem, i avui la idea era de parlar
d'Eleanor Roosevelt, i ha fet els trailers, els spoilers, la Mercè, i que val la pena que l'expliquem. Mireu, com deia la Mercè, el Roosevelt és tot una nissaga. Els Estats Units no tenen monarquies, però Déu-n'hi-do, no? I potser els que coneixem nosaltres més, els Kennedys, la segona meitat, els Kennedys, els Bush, els Clinton. Doncs bé, a la primera meitat del segle XX, la gran nissaga eren els Roosevelts. Una gent que ve d'Holanda, d'Amsterdam, i se'n van a la Nova Amsterdam, després Nova York, i per tant seran de l'aristocràcia de diners de Nova York. És a dir, gent molt rica, de molts diners. En fi, hi ha gent de tot això i després es dediquen a 50.000 coses. Aquests, una part de la família, es dedicarà a això que es diu la política, i d'aquesta nissaga en sortiran 2 presidents dels Estats Units. Poca broma, perquè en tenim 45-46, és a dir que, doncs, poca broma, perquè el 26 president dels Estats Units és el que està a l'esquerra de tot, serà Theodore Roosevelt, Teddy, a la família, que serà, doncs, president del 1901 al 1909, és a dir, elegit el 1900 i 1904 de la reelecció. És un president que val la pena dir que, a part de bona família, de calés, que havia estat governador ja de l'estat de Nova York, que en aquells moments encara el pes de Nova York era molt gran i per tant que ja era governador de l'estat de Nova York, després pràcticament ja esdevenia president dels Estats Units, igual que el Franklin Delano Roosevelt. Era historiador, val la pena, de Harvard, és a dir, va estudiar, però a part d'això es va animar amb tot el tema de Cuba i aquest va ser un dels grans animadors de la intervenció nord-americana a Cuba. I aquest es va fer un nom, també, per la política i tal, perquè encapçalar com a capità tota una unitat militar amb això que diríem de la guerra de Cuba, és a dir, que nosaltres ja fem. Sigui com sigui, aquest senyor serà president en uns moments a canvi de segle importants. Serà el primer nord-americà que tindrà el Premi Nobel de la Pau, perquè la guerra russa-japonesa intervindrà després a les sessions de la Pau. Tot un personatge. Aquest és el que introdueix el tenis per d'una manera bestial, i que el seu fill serà un dels grans campions. L'amic, de fet, de l'ànima de Theodore Roosevelt era el senyor Davis, Copa Davis. Era aquest es va fer construir una pista de tenis a la Casa Blanca, és a dir, era molt esportista, en fi, tot un personatge, junt a la sempre els rànquings que fan els americans, fan rànquings per tot, dels més estimats per l'opinió pública nord-americana, el record de Theodore Roosevelt. Dic això perquè és molt important, perquè recordeu que l'important és la que està al mig, però ja arribarà tot, no? I l'altre, el senyor Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, aquest serà perquè es feu una composició. Theodore Roosevelt serà el tiet i el padrí de l'Eleanor Roosevelt, és el germà del pare de l'Eleanor Roosevelt, i el padrí, i és la seva fillola preferida, diguem-ho ja d'aquesta manera, i Franklin Delano Roosevelt serà cosí llunyà, cinquè d'aquesta tribu de Roosevelts que tenim, però penseu que el pare de l'Eleanor Roosevelt serà el padrí del Franklin Delano Roosevelt. És a dir que, però tots és una família, tot és la tribu aquesta, no? I el senyor Roosevelt, com sabeu prou, va ser un senyor que va batre tots els rècords, perquè aquest el van elegir president l'any 32 i va estar fins a la seva mort l'any 45, és a dir, que va ser reelegit 3 vegades. És a dir, va guanyar el 32, el 36, el 40 i el 44. I direu, vosaltres, però si només es poden presentar una vegada i prou, no. En aquesta època, als anys 30 i 40 i abans, et podies quedar tota la vida, si volguessis. Va ser per l'experiència aquesta que els republicans, ell era demòcrata, en el cas de Roosevelt, com parlarem, els republicans van fer una llei l'any 1947 que va instaurar el que se'n diu la regla de Washington d'una reelecció i prou. I per tant, a partir de l'any 47 sí que no pots tenir 2 reeleccions. Una altra cosa és que tu et puguis tornar a presentar anys després, però entenen, no? És a dir, pots tornar a presentar la reelecció i després has d'anar de guaret i si vols torna, si no, de moment no ha tornat ningú, però vés a saber que això als Estats Units passa de tot, no?
Per tant, un president importantíssim, com veurem, per tot el tema del New Deal, per la Segona Guerra Mundial, en fi, tot això molt estimat, doncs també, sobretot per als sectors treballadors o sectors populars, per la depressió americana que tot seguit en parlarem, però, insisteixo, si tant Theodore Roosevelt com Franklin Roosevelt són uns grans presidents segons l'opinió pública i tal, el millor dels Roosevelts no són cap dels dos, sinó és la que està al mig, l'Eleanor Roosevelt. I sovint es diu que és la dona, no s'equivoquem, és de les persones més importants del segle XX, i no només als Estats Units. De les persones més importants en l'àmbit polític del món és Eleanor Roosevelt. I espero que quan s'acabi aquesta conferència i en el col·loqui i tot això, quan marxeu cap a casa, doncs efectivament tots esteu convençuts que és així, que és una de les persones més importants i tal. Comencem pel que s'ha dit, perquè, Déu-n'hi-do, el document polític més important del segle XX és la Declaració Universal dels Drets Humans, aprovada el 10 de desembre del 1948. És un document de 2 pàgines, 30 articles molt curtets però fonamental. És el document polític més traduït a tot el món, a 370 llengües. Un document que sobretot pels pobres i pels febles ha estat importantíssim, perquè els poderosos no necessiten ni lleis ni res, la llei del més fort, per això es diu, i per tant en tots els processos de la segona meitat del segle XX, de descolonització, després de lluita per drets civils, etc. Farem només un esment, una mica d'esment també a casa nostra per veure com aquesta Declaració Universal dels Drets Humans va ser fonamental i ha estat fonamental per al conjunt de la humanitat encara avui en dia. I compte que, com sabem, els historiadors, i ho expliquem, no hi ha ni conquesta social ni civil irreversible. És a dir, que aquí el que s'ha aconseguit, si t'interessa, has de fer tot el possible per mantenir-ho i ampliar-ho, és possible. Però la història, si et demostra alguna cosa, és que això s'acaba, a vegades, i que això, la democràcia s'ha acabat, i que entenen, no? És a dir, que val la pena ser conscients que de tot això que estem parlant nosaltres ara és una part molt petita de la història i que sembla que sigui ja tan natural com altres coses i res de tot això, i que estem agafat a fils. Per tant, aquesta Declaració Universal, que només esmentaré algun article, perquè sí que val la pena veure la modernitat que hi ha. Llegiré el primer article perquè segurament és la síntesi importantíssima de tot el que anem a explicar. Diu el primer article de la declaració, diu: tots els éssers humans neixen lliures i iguals, en dignitat i en drets. Són dotats de raó i de consciència i han de comportar-se fraternalment els uns amb els altres. Aquí trobem, en definitiva, el que se'n diu el trident de la Revolució Francesa: llibertat, igualtat i fraternitat. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals. Això a nosaltres es pot semblar, i quan jo ho explico als meus alumnes, els més joves, perquè no tenen importància, perquè això és de fa 4 dies, i encara estem en alguns llocs, i que a més aquests homes s'han de comportar fraternalment, la fraternitat aquesta, és a dir, un nosaltres, és a dir, que el nosaltres som tots els éssers humans, aquest és el problema, perquè tot sovint quan diem nosaltres, a vegades ens referim a algú o deixem algú fora d'aquest nosaltres. Aquest és els problemes de totes les societats i tal, de saber com se defineix socialment el nosaltres. Ho explico? Perquè, en fi, baixa. Per tant, aquest és un article, és a dir, que després, quan veurem el tema de gènere, veurem que aquests documents tan importants s'han de mirar amb lupa. Adjectiu per adjectiu i coma per coma, perquè veureu que aquest article 1, tota la discussió, nosaltres només agafarem, l'avanço aquí, després la veurem, és a dir, perquè aquest article 1, durant molt de temps, en la seva discussió, doncs eren tots els homes neixen lliures iguals.
no sé si veu la diferència de tots els homes neixen lliures iguals, ha de dir tots els éssers humans neixen lliures iguals. Suposo que ara es veu aquesta diferència i tal, però aconseguir això veurem la gràcia a tot un seguit de dones que les veurem, moltes elles del que nosaltres diríem del tercer món, perquè el tercer món és el que hi havia a Espanya, a la segona meitat dels anys 40. Enteneu? És a dir, que com aquestes dones van aconseguir no tan sols fer una declaració universal dels drets dels homes tant en l'àmbit civil com el social, molt oberta, molt integradora, molt igualitarista, molt de prometre la felicitat a la gent, sinó també amb una perspectiva de gènere impressionant. Això, la perspectiva de gènere sembla que sigui de fa 4 dies, no? És a dir, escolti, que aquí hi ha gent que tal. Per tant, que val la pena llegir amb deteniment i saber que no són debades les discussions que hi ha. Això passa quan elabores una Constitució, un Estatut, el que sigui. És molt important perquè fins i tot després encara hi ha interpretacions, és a dir, més val deixar-ho ben clar. I veurem que no tothom ho va tenir clar. Però, en fi, per citar un altre article i així anirem a... Diu, fixin-se, fins a l'article pràcticament 19-20 és sobre drets civils, a partir del 21-22 és sobre drets socials, tota una novetat, i l'article 22 diu: tota persona com a membre de la societat té dret a la seguretat social i obtenir mitjançant l'esforç nacional i la cooperació internacional, segons l'organització dels recursos de cada país, la satisfacció dels drets econòmics, socials i culturals indispensables per a la seva dignitat i el lliure desenvolupament de la seva personalitat. I continua, article 23. Tota persona té dret al treball, a la lliure elecció de la seva ocupació, a condicions equitatives i satisfactòries de treball i a la protecció contra l'atur. Com saben, això avui en dia és música celestial. No, cuidado, hem de fer, no? Tota persona sense cap discriminació té dret a salari igual per igual treball. Tota persona. Fixi-s'hi. Tothom que treballa té dret a una remuneració equitativa i satisfactòria que asseguri per a ell i la seva família una existència conforme a la dignitat humana, completada, si cal, amb altres mitjans de protecció social. Rendes bàsiques, veu i tot això. I la cosa que als alumnes els sona més estratosfèric. Tota persona té dret al descans i al lleure, i particularment a una limitació raonable de la jornada, del treball i a vacances periòdiques pagades. O sigui, són estratosfèric, perquè avui en dia això de les vacances pagades és per la gent que ja tenim una edat. Però la gent jove, això no ho és així. El mercat laboral en aquests moments és el que t'estan dient: treballes, guanyes, no treballes, no cobres. Enteneu? És a dir, ho dic perquè, en fi, no ens pensem que la visió aquesta progressiva de que anem avançant i tots i més i no, que reculem i més en els temes aquests de mercat del treball. Però, en definitiva, posar això, si els hi sembla bé, després les presentarem, però val la pena dedicar més enllà de Eleanor Roosevelt, que és veritat, que ella es va escarrassar molt, perquè Eleanor Roosevelt, el seu marit, morirà a l'abril del 45, i per tant la First Lady, la primera dama, que és el que serà, i veurem que serà més que una primera dama, però deixa ja de tenir un paper. Hi ha una anècdota que Harry Truman, és a dir, el vicepresident de Roosevelt, que passarà a president, el president Truman, li diu, quan mor el seu marit, diu: escolta, què necessites d'això? Dic: escolta, no t'equivoquis. Dic: a partir d'ara, qui té els problemes és tu, no jo. És a dir, que això de governar i tal, en tot cas digue'm amb què et puc ajudar. És a dir, que tindràs, no? I efectivament Harry Truman va dir: escolta, vols ser la representant dels Estats Units a la naixent Organització de Nacions Unides, i per tant la senyora Roosevelt serà una de les ambaixadores, llavors hi havia més d'una, a Nacions Unides, i per això va poder presidir aquesta comissió que va elaborar aquesta Declaració Universal dels Drets Humans. Explico molt ràpidament que això no va ser gens fàcil, per moltes raons. Perquè l'any 45 hi havia el que es diu l'esperit del 45. La derrota del nazifeixisme, la possibilitat d'un altre món és possible, és a dir, s'havia de protegir la gent que havia patit molt, 60 milions de morts, és a dir, en fi, tot això. Però
a partir del 47, començaments del 48, comença això que es diu la Guerra Freda, i els que abans havien estat aliats esdevenen enemics. I llavors ja no hi havia l'oposició entre feixistes i antifeixistes, sinó entre, diguem, capitalistes i comunistes o en els noms que vulguin donar. I per tant era molt difícil ja a partir de finals del 47, de començaments del 48, dins d'aquesta organització que neix de la derrota naixifeixista, que és l'ONU, poder fer algunes coses conjuntes, perquè no tothom ho veia igual i perquè la gent tenia ja més que suspicàcies. Per això, poder aconseguir aprovar això sense cap vot en contra, només amb 8 abstencions, Sud-àfrica, l'Aràbia Saudita, en fi, i tot això, estem en un món on només hi ha 50 estats, és a dir, ara en tenim 200 i pico, i encara hi ha un organisme que té més socis que no pas l'ONU. És a dir, gent que prefereix estar abans en un altre lloc que l'ONU, que és la FIFA. Que és més important tenir una selecció de futbol, que és igual a l'ONU, però que reconeguin, això sí, illes del Pacífic i coses d'aquestes. Per tant, l'Eleanor Roosevelt va aconseguir, sobretot, convèncer als soviètics, i després ho veurem, ell va tenir moltes relacions amb els soviètics de la guerra, en campanyes, etc., va aconseguir que no s'hi posessin en contra, és a dir, de determinat tipus d'això. Per tant, no va ser fàcil, de cap de les maneres. En els moments que va aprovar a finals del 48, el món havia canviat i era un món ja més de confrontació, més d'això, i malgrat això es va aprovar, i sort en tenim. Però anem a veure un microvideoclip d'aquests, a veure si això, i veurem a les grans protagonistes d'aquesta declaració, a més, amb els temes de perspectiva de gènere, que ho van lluitar i ho van lluitar força bé. A veure si tot funciona d'aquestes coses tecnològiques. vídeo de la pròpia Nacions Unides, és a dir, per tant, allò diríem un vídeo oficial de totes aquestes persones, la Hansa Meta, que tenim aquí. Penseu que aquesta senyora, clar, com heu vist, el que heu vist són espanyoles. No sempre estem al mateix lloc, ni sempre ens pensem, enteneu, les ciutats, els països, les nacions, el que sigui, dona molts toms i, per tant,
Aquesta senyora, és a dir, que és importantíssima, més enllà que el seu marit fos el metge particular de Gandhi, no? Aquesta senyora lluitarà perquè serà de les 15 dones que estan a l'Assemblea Constituent de la Índia, l'any 47. Pensin que és tot just després que arribaran a la ONU a incorporar-se a totes les discussions i deliberacions i les grans batalles que han tingut, per exemple, a la Constituent de la Índia, per al tema del matrimoni i per al tema de prohibir el matrimoni infantil. I per això en l'article 16 de la declaració diu que el matrimoni ha d'estar consentit per als ambdós cònjuges, no? És a dir, per evitar el tema dels matrimonis concertats i aquestes coses. Una gran batalla que la senyora aquesta va fer. M'explico, ningú coneix aquesta senyora, si no coneixem l'Eleanor Roosevelt, imagina't, no? I tot això, però és gent molt important, no? És a dir, com la pakistanesa que vostès han vist aquí, aquesta senyora, a la dreta, és doctora per Oxford, és la gran especialista de literatura urdú, va acabar d'ambaixadora al Marroc del seu país, és gent molt important als seus països i molt important amb el tema que estàvem parlant ara, però no tenim allò que se'n diu temps. En tot cas sí que m'interessa perquè vegin el tema, veuen a l'esquerra en anglès i mirin la traducció del mateix dia, perquè les fotos, ella es va fer fotos amb la traducció a les principals llengües i tal, al castellà o espanyol. Veuen alguna diferència? Això és com la Vanguardia, no? Veuen? És a dir, no, clar, el traductor o traductora, si vostè ha de saber, el que passa és de les declaracions dels drets de l'home, que no és el mateix que tot l'altre. Ho dic perquè durant molt de temps podran veure llibres i tal, en castellà que es parlarà de la declaració dels drets de l'home. És a dir, tothom que havia filat tan prim, si no falta, aquí van així, no passa res, però és a dir, ho hem de fer. Només posava, a veure, posa aquesta foto és el judici a Joan Comorera, conseller de la Generalitat, secretari general del PSUC, a la seva esquerra, la seva dona, la Rosa Tacana, el Frank Canyamés, el seu editor, perquè ell es va dedicar durant 4 anys clandestinament aquí a Barcelona, bàsicament a traduir a Simenon, és a dir, això. És de l'any 57, el seu advocat, de fet és l'advocat de la seva dona, perquè era parent seu a Cervera, és el senyor que tenen a l'esquerra, que és difícil de veure i d'identificar, però que és Josep Benet, l'advocat Josep Benet, que va ser el més votat i tot això. I darrere ja treu al cap un altre, però que ara ja no en parlarem, que serà l'advocat també Josep Soler Barberà. Poso això perquè, lligant amb el tema de la creació, perquè els consells de guerra normalment el que es feia era dir tenen tota la raó del món, però clemència perquè tenen fills, mares, pares i per tant que el tribunal sigui clement. És a dir, no demanaves justícia, demanaves clemència. A vegades funcionava tot això, però no hi havia. Benet, el 57, començarà a introduir i diu no, s'ha acabat. Espanya, que ingressarà a la ONU finalment, perquè se li negarà, aquí després fem discussió del que és el règim franquista, perquè és un règim nascut a l'aixopluc dels règims feixistes europeus, ergo, feixista, no se deixarà entrar al 45, però el 55 i la Guerra Freda ha canviat tantes coses, entren i per tant Espanya, diguem-ho així, ja el 56 és un país que ha aprovat aquesta declaració i les altres de Nacions Unides, amb la qual cosa Josep Benet per primera vegada diu no, s'ha acabat aquí de demanar clemència. El que hem de dir és que si Espanya ha entrat a l'ONU, si Espanya ha signat la Carta de Nacions Unides, si Espanya accepta la Declaració Universal dels Drets Humans, allà diu tota una sèrie de coses que s'ho poden imaginar, amb la qual cosa aquestes persones aquí de què trons les estan acusant. Entenen, no? Per primera vegada, això ho poso només per un cas de la importància d'aquesta declaració que va tenir a tot el món, però també a casa nostra i en temps de dictadura, perquè, escolti, el que estem demanant és simplement el que ens diu les Nacions Unides. I com és possible
que el règim franquista no pugui fer cas d'allò que ha signat. Ja sabem que després es fa el que sigui. És un argument, però dius, escolta, com a mínim, no? Entenen, no? I per això poso aquest exemple. De la declaració aquesta anem a presentar el secretari d'aquesta comissió, que és aquest senyor, Stephen Hessel, que l'any 2017, el 2007 va... No ho dic bé, no és el 2007, és el 2017. Deixi'm veure... El 2010, devia ser, 2010, davant de la situació provocada per la crisi econòmica i tot això, van fer un pamflet amb el títol aquest d'Indigneu-vos, que va ser un dels altres, un pamflet de 30 pàgines, en què explicava als joves el que els deia abans. I escoltin, joves, clar que tenen problemes i tal, com tothom hem tingut problemes, no? Doncs aquí va estar a Buchenwald i de tot, és a dir, a les resistències i, en fi, una persona aquesta. Doncs sortiu al carrer, protesteu, no? És a dir, demaneu que les coses canviïn i tot això. Aquest és l'origen de tot el moviment a Espanya, per Europa, dels indignats. Tot el que després es vincularà al 15M i tot això va de bracet d'aquest pamflet, d'aquesta persona. La traducció aquí, el pròleg, la farà un escriptor, i quin és el escriptor? El de la sonrisa etrusca. Està aquí, no? San Pedro. Sí. José Luis San Pedro. Vale, José Luis San Pedro, que eren de la mateixa edat i tal. Ho dic per intentar veure també, és a dir, com personatges que van jugar un paper fonamental en aquells moments, anys després, és a dir, ja molt grans i tal, van continuar fent aquestes coses. Però bé, comencem per l'Eleanor Roosevelt, és a dir, diem 11 d'octubre de 1884, que és quan neix, no? Neix en una família, com hem dit, molt important, acomodada, benestant, poderosa, econòmica, políticament i tot, però, com deia aquella sèrie de televisió, los ricos també lloren. I és això. I per tant, no té gaire sort amb el pare, sobretot l'Eliot, el seu pare, no té sort perquè el seu pare, a cavall, cau de cavall, es trenca un turmell i a partir d'aquí li donen morfina i s'acostuma a la morfina. I a partir d'acostumar-se a la morfina comencen a haver bastants problemes i acabarà amb una separació. Annie Hall, pràcticament com la pel·lícula és la seva mare, Annie Hall, se separaran, sobretot quan hagi nascut un fill de la minyona i el senyor. S'aniran a viure, però total, se li mor el pare als 8 anys, se li mor la mare als 10 anys, la criarà l'àvia materna, és a dir, serà qui criarà amb ella i els seus germans. Un desastre, però en fi, ho dic també des del punt de vista emocional i de tot, és a dir, que òbviament no li va mancar mai res, i ans al contrari, als 14 anys l'enviaran al que es feien en aquells moments amb un col·legi de senyoretes d'Europa, en aquest cas a Ayleswood, a Wimbledon, un col·legi d'aquestes senyoretes i tal, tot en francès, perquè val la pena explicar una cosa, que això de l'anglès és de fa 4 dies. És a dir, que l'anglès és la llengua culta i de comunicació. De fet, la llengua de la diplomàcia mundial fins a la Primera Guerra Mundial és el francès. Per això a vegades els alumnes diuen, escolti, depèn de quines coses vulgueu estudiar, depèn de quines coses, heu de saber francès. És a dir, perquè si no, això de l'anglès ja funciona, però a vegades no n'hi ha prou. I per tant, pràcticament del 1898 fins al 1901, estarà 3 anys aquí, ell explicarà que, per exemple, assistirà al funeral de l'emperatriu reina Victòria, el 1901, tindrà la cosa d'això, però que bé, i òbviament no explicarem ara què fa aquí, totes les excursions que fan per Europa, clar, per ells Europa és tot un, i per tant aprofitaran, però aquesta senyora tornarà ja a l'any 1902 als Estats Units
pràcticament amb 18 anyets i es posa al mercat, el mercat del que se'n diu matrimonial, i en aquest mercat matrimonial ben aviat sortirà un personatge, aquí la veiem vestida de núvia, que serà el seu cosí, 2 anys més gran que ella, el Franklin Delano Roosevelt, més pobre que ella dins d'això. Pensi que quan es casin aquesta senyora tindrà una renda superior a l'altra. I això de viure la renda funciona, i perquè es facin una idea, $7.500 anuals per ella, 5.000 per ell. És a dir, que ella tenia més renda que ell, portant. Una minyona cobrava $1 al dia. És a dir, podries tenir unes quantes, a partir. Per tant, es casarà amb el seu cosí i el que faran, com acostumen a fer, és a fer fills. I en 5 anys tindrà 4 fills. I després també se li morirà un, el Franklin, tornarà a néixer un altre, que li posaran Franklin, total 5 vius, és a dir, els veiem a tots a la família aquesta, però explico això, aquí tenim amb la sogra i tot, és a dir, perquè aquesta és la cosa que farà aquesta senyora que estem explicant, que es casa i que pràcticament no pararà de fer aquestes coses, fins que un bon dia aquesta senyora dirà prou, i dirà de dormitoris separats. I per tant, que no passa res, ja ho veurem, és a dir, el tema privat i el tema públic, que serà important d'aquesta parella. I sobretot serà important quan 2 anys després ella se n'assabenti, és a dir, perquè s'intercepten les cartes famoses, que és de la Lucy Messer, aquesta senyora que és la secretària, amiga i amant del seu home. Passa això, que serà una història que durarà tota la vida, val la pena també recordar, explicarem, aquí tenim, i durarà tota la vida perquè el senyor Roosevelt, aquesta dada sí que és important, a l'any 21, a casa seva, és a dir, amb un toll infectat, agafarà el pòlio, amb la qual cosa, és a dir, quedarà paralitzat de les extremitats. Compte, podrà continuar tenint vida sexual, aquest senyor, és a dir, però paralitzat de les extremitats. Una cosa que posaré aquesta foto perquè a la foto de la dreta no ho poden veure, però aquí hi ha els ferros, tota una fèrula que sempre portarà a partir del 1921 el senyor Roosevelt. Aquest tipus de fotografies no seran mai públiques per ell. Estem en uns moments en què no hi ha televisió i tal, i que les coses es faran per la ràdio i ja veurem com fan. Però dic això perquè no serà cap impediment, cosa que avui o a la societat de l'espectacle de la imatge ja veuríem què passaria, per a la carrera política extraordinària que va fer aquest senyor. És a dir, perquè va fer una carrera política extraordinària, però, i això val la pena, la senyora Roosevelt serà les cames del president, qui farà les campanyes, qui baixarà les mines, qui anirà a inaugurar tot això, serà la primera dama, la First Lady, i serà d'aquesta manera que s'agafarà la importància de la dona del president com un element fonamental també en l'espai públic i no només privat de la Casa Blanca, per els problemes de mobilitat que tindrà aquest senyor. En tot cas, malgrat això que hem explicat abans, heu de pensar que Franklin i Eleanor seran segurament la parella política imbatible dels Estats Units en aquests anys 30-40. Formen una parella brutal, imbatible, i ho aconseguiran en tot això. Tot i que la seva vida privada està ja absolutament separada. Ell farà la vida per al seu cantó i ella, com veurem, també.
això són acords interns que ara ens interessa molt les intimitats de la gent, abans no tant, o almenys no es publicitava tant. I el tema de la carrera política, anar molt ràpidament, és el que està a l'extrem dret amb el Canotier, ministre de la Marina durant la Primera Guerra Mundial. Roosevelt serà el que farà la poderosíssima Marina de Guerra nord-americana. Compte amb això, un tema important, sobretot si tu tens ànsies hegemòniques com a potència mundial, serà bàsic tenir una marina de guerra d'això, i ho serà durant tota la Primera Guerra Mundial, que farà això. La Primera Guerra Mundial, que per als Estats Units no serà la segona, és a dir, com sovint s'explica, és a dir, són 50.000 nord-americans que moriran a partir de que entren de debò a l'any 17 a la guerra, però només a Washington moriran 35.000 persones per l'anomenada grip espanyola, o en el conjunt mig milió. És a dir, que moriran 10 vegades més persones per la grip i tal, que això a vegades no s'explica prou bé. És a dir, que nosaltres, si agafem els registres demogràfics de les poblacions i tal, fins i tot a casa nostra, hi ha més morts a la grip que no pas a la Guerra Civil espanyola 20 anys després. Ho dic perquè ara no és el tema, però és un gran tema. Ho dic per això, perquè a més com afectarà espiritualment el tema de la guerra tindrà molta importància, perquè després hi ha altres temes com ara d'epidèmies que Déu-n'hi-do com funciona. Per tant, tenim aquí el senyor Roosevelt amb carrera política, que després anirà molt ràpid, i que passarem ja, ell farà la carrera governador de l'estat de Nova York, com tot el que volia ser, i l'any 32 serà elegit president dels Estats Units per al Partit Demòcrata. Val la pena, com saben, que entremig tenim això que se'n diu el crack del 29, és a dir, la borsa més o menys, una idea que es faci perquè, clar, ara tothom diu que perd diners i que el tic crack i tal. Quan parlem a l'any 29 dels Estats Units, del crack, a part dels que es van suïcidar i els que van perdre molts diners en empreses i tot això, el que hem de dir que les conseqüències econòmiques que va provocar és una disminució del 50% del producte interior brut o de la riquesa. 50%, no és tant una baixada del 5, 14, 15, entenen, no? De cop i volta el 50%. I això sí que és allò, un calat allò, és a dir, considerable per veure. Per tant, que les repercussions econòmiques d'aquest crack financer seran extraordinàries i que el senyor Roosevelt, a l'any 32, guanyarà les eleccions amb tota una sèrie de promeses. I una de les promeses, la promesa fonamental i essencial que farà el senyor Roosevelt és el següent. L'Estat pren la responsabilitat d'intentar intervenir en la societat perquè ningú es quedi enrere. Estem en guerra i, per tant, nosaltres anem a utilitzar tots els recursos que ens permet la llei i tot per fer possible que tothom pugui sobreviure amb dignitat. Una cosa és dir-ho i després fer-ho, però dir-ho, cuidar-ho, perquè els estats nosaltres els coneixem que fan moltes coses, com els ajuntaments que fins i tot ja fan la festa major. La gent gran se'n recorda que els ajuntaments feien tot menys la festa major. Eren societats particulars, els pobles, parlo. Ara estem acostumats que hi hagi una cosa que ho faci tot. És a dir, que els estats, als anys 20, feien moltes coses, però sobretot feien guerres i feien tal, però no feien això que es diu estat del benestar. No feien, tot això vindrà després, com a conseqüència de tot això. És ara, a partir d'aquest crack, a partir de les conseqüències terribles que tindrà damunt de la societat, quan es crearà, i això que es diu de manera tècnica, el New Deal, el nou pacte, és a dir, entre l'Estat i els ciutadans, de dir, no us deixarem sols, farem tot el possible. I això agradarà a alguns i a els altres no agradaran. Entenen, no? Ara no entrarem en detalls tot això, perquè això vol dir inversions públiques, el que es dirà estimular la demanda, el que després s'ha posat l'etiqueta polítiques keynesianes,
i això necessites diners, els diners se'ls has d'agafar a la gent que té diners, has de fer redistribució de renda, perquè els impostos no és només un tema de que necessito diners per fer carreteres o altres coses, sinó que és un element de redistribució de riquesa. No entrarem ara en polítiques fiscals, però sí que dir-ho. Però quan parlem de Leonor i no només de Franklin Delano Roosevelt, val la pena que expliquem de les moltíssimes coses que feien en aquest període que se'n dirà del New Deal, al vell mig de la depressió dels anys 30, que tothom parla d'aquestes xerrades radiofòniques dels dissabtes a la tarda, que tota Amèrica estava escoltant el president donant ànims, esperances d'un demà diferent i millor, que se'n sortirem, i molt important, i per tant això ho podia fer molt bé, però tota la feina propagandística al voltant d'això, ja no electoral sinó propagandística, d'això la farà la senyora Eleanor Roosevelt. I la veurem aquí, de canviament, vestida de gala i tal, amb mítings, és a dir, per altra banda, Califòrnia, però, per exemple, amb tot el que seran els programes dels camps de treball i tot això, veurem sempre l'Eleanor Roosevelt, perquè el senyor Roosevelt, per les raons que hem dit abans de mobilitat, no hi serà. Amb la qual cosa la senyora Roosevelt serà un personatge molt popular, que tothom coneixerà, que tothom la veurà, que tothom... M'explico. No és allò, l'ombra del president i tot això, sinó que visualment, i de tot, i pels diaris i tal, qui surt les fotos i tal, és de la senyora Roosevelt. La senyora Roosevelt és més que una primera dama, doncs pràcticament és una vicepresidenta, per no dir una segona presidenta dels Estats Units. Penseu que aquesta senyora, a més, des del 32, escriurà una columna diària en un diari, una columna diària, és a dir, tindrà una presència directa molt i molt gran i això. És a dir, però només ho comentem per aquesta cosa. Però anem a agafar un altre perfil de la senyora Roosevelt que val la pena. La senyora Roosevelt l'explica molt bé. Diu, escolti, jo no era feminista, jo no era partidari del vot a les dones. A mi qui em va convèncer va ser el meu home, que en aquest aspecte era molt més liberal, en aquest sentit, i molt més intel·ligent, segurament que jo, de donar-se en compte de la necessitat que les dones, a través del sufragi, ocupessin un paper protagonista, o si més no d'igualtat, en l'espai públic. I ella ho explica, però després serà la gran capdavantera d'aquestes coses. A partir del 1924 s'implicarà ja directament en política creant el comitè de dones del Partit Demòcrata. Volen veure quin comitè de dones, és a dir, de l'any 24. Les tenim aquí, és a dir, d'això. I tot això vol dir que hi haurà la implicació política amb l'aspecte de gènere, femení, amb una socialització continuada i sempre envoltada de dones. Tot i que la premsa groga sempre diran que la senyora Roosevelt té relacions íntimes amb el seu guardaespatlles, que la tenim aquí amb una foto, això sempre, com saben els periodistes, a vegades les encerten i a vegades no. I en aquest cas no les encerten de cap de les maneres, perquè la senyora Roosevelt era una persona que el que li agradaven eren les dones. I aquí tenim a la Lorena Hitchcock, Hick pels amics, que és la que està a la dreta de la fotografia, i a l'esquerra, i aquí a la dreta d'aquí. La Lorena Hitchcock, era segurament la periodista més famosa dels Estats Units. Es van conèixer a la campanya del 32 presidencial, que va guanyar el senyor Roosevelt, com hem dit abans, i a partir d'aquell moment van ser inseparables. Ho feien tot juntes, vivien juntes a la Casa Blanca. Ara ja s'han publicat, i per tant ja d'això, en anglès, les 3.000 cartes d'amor entre aquestes dues persones. Tot una història. No hi havia televisió o tenien temps per escriure, o volien fer-ho. Per tant,
hem explicat el tema perquè pertany de la vida privada d'aquesta persona, que òbviament, si poso una altra foto ho entendran potser millor. Aquí tenim aquestes dues, però la foto que us posaré, aquestes són una cosa de les cartes. A veure, fixin bé, amb el cotxe presidencial, que vostès potser no poden distingir, però a la dreta de la senyora Roosevelt està la Lorena Hitchcock. No es veu, no? No es veu, no? Està aquí, però ho dic perquè, en fi, és a dir, que faci la seva vida el que vulgui, que s'entenguin i tal, i el que no ens interessa d'ells i d'altres és que serveixin bé, facin bé les coses i ja està, no? És a dir, ho dic perquè això és a les biografies, per això si algú després d'aquesta conferència està tan entusiasmat, doncs compta amb algunes biografies que van només a parlar d'aquestes històries, no? És a dir, cadascú vol posar el dit a l'ull i tal, no? Però jo crec que valia la pena també per explicar, no? És a dir, no només el d'ella, sinó el funcionament d'aquesta parella política imbatible que hi ha i que no sempre van estar d'acord, com ara començarem a veure a moltes coses. I per això, qui és el millor del Roosevelt i qui la va encertar, o amb més perspectives de futur, i començarem amb un primer tema que val la pena. El tema de la segregació racial, que com saben és el pecat original dels Estats Units. El pecat original dels Estats Units és l'esclavatge, és la segregació racial, i encara dura, i encara ho veiem, dissortadament. La senyora Roosevelt, que sap el paper que ocupa i tot, hi ha una anècdota que l'any 38, a Alabama, al sud, un dels estats aquests, diguem així, on la separació entre ètnies era legal, amb un acte públic es va trobar que en un costat hi havia els blancs i en un altre el negre. I a ella no li agradava això. Però, òbviament, on te poses, no? Doncs molt bé, el lloc que ja li posaven, al costat dels blancs, a la cadira, clar, anava en representació del seu home, és un acte, diguem així, presencial, va agafar la cadira i la va posar al mig del passadís. I s'hi va asseure. No està mal, no va fer res il·legal, no tot això, però tothom va veure, doncs, el cas aquest és més important, no? Marianne Anderson, que és la de la dreta, una de les grans veus de l'òpera nord-americana, famosíssima, tot això i tal, però clar, és negra. I com saben, això era un problema, no? I era un problema per al senyor Roosevelt, fins i tot. Pensin que aquesta serà la primera persona negra que entrarà a la Casa Blanca per la porta principal i no per la porta de servei, la primera. Recordin, perquè aquests dies o aquestes setmanes s'han fet recordar molt tot això dels Jocs Olímpics, el Berlín, Jesse Owens, 4 medalles i tot això, i aquest senyor quan estava a Alemanya compartia hotel amb els seus companys de la selecció, diguem així, de l'equip nacional dels Estats Units, fins i tot i tal. És mentida que Hitler no li donés la mà, hi ha les fotografies que li donen la mà, però aquí tothom ja s'abraona. El problema no el tenia Alemanya, el problema quan tornava al seu país. Que li fan un homenatge en un hotel i ha de passar per la cuina, perquè no pot entrar per l'entrada principal. A l'any 36, Jesse Owens. Jesse Owens no va ser rebut mai a la Casa Blanca. Entenc, no? Aquesta és la primera. I serà la primera perquè hi haurà un fet, a l'any 39, que és que les filles de la Revolució, dels Estats Units són la que diríem aquí, ara no puc dir, però les filles de Maria, és a dir, la gent de la crem, és a dir, que pam-pam, la revolució contra Anglaterra, és a dir, que òbviament, la senyora Roosevelt també era de les filles de la Revolució,
i tal, doncs van dir que negres no, i que no la deixaven actuar. Llavors la senyora Roosevelt va prendre dues decisions, l'any 39. Una, donar-se de baixa dels fills de la revolució, i l'altra de dir, ara organitzarem nosaltres un acte en un lloc emblemàtic perquè pugui fer el seu recital. Anem a veure un fragment perquè val la pena, estem a l'any 39 i fixis bé del lloc i de la fotografia perquè aquesta és una imatge que repetirà 24 anys després i per altres personatges però per la mateixa causa. A veure si ho trobem i a més podran gaudir de la veu impressionant d'aquesta senyora. Fixi'ns, i anirem acabant ràpid, 24 anys després, per tant, 1963, hi haurà segurament un dels esdeveniments més importants pel tema que ara estem tractant, que serà el discurs d'Haferlin, no? Fixi'ns que la fotografia de baix és la mateixa que he vist, 24 anys després, el gran acte per la lluita pels drets civils, amb Martin Luther King i tot això. Deixem sempre, la senyora Roosevelt voldrà estar envoltada de negres, els soldats negres segregats en l'exèrcit nord-americà, és a dir, ella sempre intentant les fotos, fins i tot de gran, pensin que la fotografia a la dreta de la senyora Roosevelt hi ha la Rose Parks, la cosidora de Memphis, a l'esquerra la Coretta King de Martin Luther King, aquí quan es va aprovar l'any 65 la llei dels drets civils, i tal, la presència de Roosevelt sempre serà reclamada per aquestes d'això. Però compte, i vaig de pressa, les topades amb el seu marit. Primer, quan va entrar en guerra als Estats Units, va haver un decret presidencial d'internar els ciutadans nord-americans d'origen japonès en camps de concentració als Estats Units que els tenen aquí. 110.000 persones van ser internades, ningú en parla d'això. Amb l'oposició brutal de la senyora Roosevelt, que anava a dir, escolti, són ciutadans nord-americans. Una història que ningú. Però l'altre és el tema de la Guerra Civil Espanyola. La senyora Roosevelt, és a dir, sempre farà costat a la República Espanyola, durant la guerra i després, amb l'exili republicà. I per moltíssimes raons que no venen a cas, però serà de les poques que intentarà, amb la part de l'administració Roosevelt, que estava d'acord en poder obrir mercats de venda d'armes a Espanya, és a dir, gràcies a la senyora Roosevelt van poder comprar 150 avions abans del tancament de fronteres al juny del 38.
a través del seu germà, de l'ambaixador nord-americà còmplice, tot això, però tot això d'amagat al seu marit. Una situació molt complicada, després, perquè el seu marit va fer una opció d'una intervenció i de tal. Parlo perquè això val la pena. Després, el senyor Roosevelt dirà que es va anar amb el tema d'Espanya, però com això és molt llarg, no val la pena dir-ho tal. Però el senyor Roosevelt va fer una cosa que l'honora, i molt, és que al juliol del 39, a casa seva, no a la Casa Blanca, a la casa, en tot cas del Roosevelt, a Hyde Park, a Nova York, va rebre i va convidar a dinar el president del govern de la República Espanyola a l'exili, Juan Negrín. El doctor Negrín i tal, va ser rebut a casa. I aquí hi ha la presentació d'aquest llibre de Constancia de la Mora. Aquesta ara no ho podem explicar, però casada amb Ignacio Hidalgo de los Cisneros, és a dir, el ministre d'aviació republicà i tal, és a dir, sempre va fer costat, va estar en tots els actes de la brigada Lincoln, dels aliats internacionals i tal, i simplement és de justícia. Aquest és Joe Lash, que l'acusaran en la cacera Bruixes i ella anirà a fer-li costat en el judici. Una persona que després, l'any 71, guanyarà el Premi Pulitzer als Estats Units per una biografia de Franklin i Eleanor, és a dir, dels dos, una biografia dels dos. En definitiva, una persona compromesa fins al final. I una persona que ja amb els nous aires keynésians, Kennedy, ella ja és molt gran, li demanarà, diu, escolta, hem de fer coses, és a dir, vull que encapçalis coses, i ell diu, encantada la vida, però, òbviament, es va morir l'any 62 i poca cosa va poder fer. I l'emmirallament d'aquesta senyora, de moltes persones i tal, però des de l'àmbit polític, doncs aquesta senyora, que la deuen conèixer, Hillary Clinton, a la dreta, a l'estàtua en el Riverside d'Eleanor Roosevelt, que sempre, i sobretot quan se preparava per la seva campanya presidencial per ser la primera dona, és a dir, sempre, és a dir, era la seva retòrica d'Eleanor Roosevelt, la seva imatge i tot això volia. Allà on no va poder ser ella, ser presidenta en els anys 30, 40 i tal, doncs ara i tal, com sabem, no ha estat així i tal. Però deixem-ho aquí perquè m'he allargat prou i, per tant, si hi ha preguntes, amb molt de gust, si puc, les contestaré. S'anima algú? Sí, endavant. Em va impressionar moltíssim el Saramago a Madrid, de la Residencia de Estudiantes, va fer una conferència i va atacar directament 3 llibres que havien perjudicat molt la humanitat. Era el Mein Kampf, la Bíblia i el Corà. I la seva presentació centrava en que la Declaració Universal dels Drets Humans n'hi havia prou. Era prou revolucionària per fer el món millor. I aquesta va ser una cosa que vaig retenir. Va fer la seva conferència junt amb un polític d'esquerres alemany. I un que li van, no me'n recordo com es diu, li van clavar una punyalada i va sobreviure. Però tothom estava demanant-li coses del Saramago després quan va acabar, i aquell home estava apartat i jo em vaig dedicar a l'altre home. Però la seva tesi, diguéssim, era aquesta a favor de la Declaració dels Drets Humans. El problema que tenim, i perdonin, és que a mi cada any m'arriba, i d'una manera, els meus exalumnes que em perdonin i tot això, com el Gonzalo que veig aquí, carn fresca, cada any m'arriba carn fresca. Jo vaig a Pallín, però la carn fresca doncs arriba. I clar, quan expliques això dels drets humans, la sensació que tinc és que, la que he dit abans, que aquesta gent es pensa que això ha existit sempre, que sempre ha estat així, i que tots som...
fa molt difícil entendre que, poder arribar a aquest tipus de declaració va ser molt complicat i tal, i només se pot entendre per al xoc que va significar la Guerra Civil Europea dels 30 anys, del 1914 al 45, perquè hem de parlar d'aquesta manera, i per tant la voluntat de dir mai més, és a dir, mai més, no només amb la Shoah o l'Holocaust, sinó mai més la cobdícia i tot això pot provocar aquest terrabastall que s'ha produït. Hem d'intentar fer un món diferent, millor, hem de donar, protegir seguretat a la gent que donar-nos oportunitats, etc. Tot això, però tot això neix en un context, en unes circumstàncies i tal, que són històricament molt properes a nosaltres, molt recents. Però amb persones de 20-22 anys tenen la sensació que és com això, com a Espanya o a Catalunya, que sempre han tingut democràcia, sempre han tingut autogovern, sempre han tingut tot això, i això és una cosa molt recent i molt feble, tot plegat. I costa perquè el contingut que nosaltres trobem de revolucionari amb això, de transformador, d'innovador, ells no. I no és que tinguin menyspreu, no és això, no, però no li donen importància. I no li donen importància i com dèiem, compti, que primer que tot això que hi ha dins no és que a tot arreu funcioni, sinó que tot sovint podem anar enrere i que, clar, la consciència ciutadana sigui que mentre puguem i ens deixin, haurem d'intentar això, protegir, alimentar, defensar, ampliar, i aquest és el problema que jo veig, sobre quan expliquem aquestes coses. Que no sé si trobarem allò gent disposada a defensar aquestes històries. I quan ho has perdut, com la salut i com tantes coses, te dones compte de l'important que és. Més preguntes, vinga. Potser el jovent del que estàs parlant, vista la panoràmica que hi ha mundial en aquest moment, no s'ho creu. O no s'ho creu o pensa que això són històries. Perquè la realitat s'imposa i si mirem una miqueta en perspectiva veiem que els desastres que hi ha, els drets humans, pràcticament no existeixen en moltíssims països. Aleshores, jo els sento parlar i són escèptics. El món, o sigui, els drets són una cosa i els governs són per una altra. Això ha de ser molt. Hem de ser per a mi, que ja soc gran també, i que sé que això ha sigut una conquesta fantàstica. Però veus el rerefons i quedes desolat. Jo crec que la gent que tenim una edat i per tant experiència i la gent que ens dediquem a la docència i expliquem aquestes coses, hem de fer esforços cada vegada més per intentar explicar que avui en dia tenim molts problemes i la gent jove més, si volen després en parlem d'aquest tema que a mi també em preocupa moltíssim, molts problemes. Però ull a pensar que abans no hi havia problemes, o ulls a pensar que estem com abans i que no tenim solució. És a dir, que no tenim els instruments de tot tipus per poder millorar les nostres coses. Vull dir, mai ha estat fàcil sobreviure en aquest món. I la dignitat humana i tot això. Nosaltres això de la vida la volem perquè estem molt bé. Però, clar, si expliques que la gent abans morir-se jove i anar al cel els encantava. És a dir, perquè aquí era molt dura la vida, no? És a dir, ho dic perquè a vegades el menyspreu del que tens problemes, i hi ha deficiències i tal, però el que tens és infinitament molt més del que hi havia abans. Infinitament. I això no vol dir que t'hagis de conformar, que això no vol dir que... però infinitament. I ho hem d'explicar perquè si no expliquem aquesta cosa ens enganyem. I les paraules, els contextos, s'han d'utilitzar molt bé. Quan la gent, tothom diu, no, és que feixisme, és que estem amb el feixisme. Escolti, la dictadura, escolti, parlem-ne. Això no vol dir que estiguem d'acord amb com ens manen o amb els que manen, això és una altra cosa, però no estem en situacions complicades. Si posaré un exemple d'això, no? A vegades, com deia, nosaltres teníem, és a dir, a casa meva, guerra civil, per posar un exemple de tots. Jo a casa meva
vaig ser molt gran. Cada dia tenim que recibir un nou nen nascut al plat. No, aquest és el punt de passar la guerra. També vas passar molt, eh? És a dir, era una cosa present. I això ja no s'ha transmès o s'ha anat diluint en aquesta història. Però tu sabies que s'havia passat molta gana i que s'havia molta gent molt de gana i tot això. Hem d'explicar, que ara ja està quantificat pels historiadors i tot això, que després de la guerra, la postguerra, en els anys 40, en aquest país que es diu Espanya, els càlculs són entre 200 i 230.000 persones que van morir de gana, literalment, perquè a la guerra va morir molta gent, però va morir molta més gent de gana, I quan dic, de gana, vull dir literalment això, Hi ha informes oficials, no el Mundo Obrero, sinó els governadors com estan dient, escolti, estem trobant a la gent amb les res a la boca i tal, a les cunetes, a les carreteres, Jaén, l'epicentre de tota la història, tota l'Andalusia oriental, una barbaritat. Però això, si no els expliquem, la gent ja no ho sap, la gent jove. És a dir, no sap què significa morir-se de gana. No sap venir aquí amb una manca d'anca i no sé què i tenir que construir-te una barraqueta. És a dir, cuidarín. Per tant, no neguem que ara tinguem problemes, no neguem que hi ha molts problemes, però que estem infinitament millor, no tan sols des del punt de vista material, sinó instruments. Tenim la gent millor formada, les generacions millors formades. És veritat, no? I molta gent es pot guanyar la vida a molts llocs. Quan alguns alumnes venen a mi i diuen, escolti, però i això a mi, sí, diu, tu vols treballar del teu? Sí, cap problema. Si vols jo t'ajudo, perquè tinc molts exalumnes que et poden donar un cop de mà a Llatinoamèrica. Ostres, foti. Però tu vols treballar o què vols fer? Ah, no, a casa, aquí. Als Estats Units hi ha un mercat molt gran. El nostre mercat, que és el llatinoamericà, amb un doctorat a la Universitat de Barcelona i el direcció que es troba feina allà. Però costa anar, i jo ho entenc. A veure, no és que ja t'expliqui. Però vull dir que s'ha de relativitzar una mica, és a dir, perquè a vegades ens ofeguem amb un got d'aigua. És a dir, doncs, sí, estem fotuts, estem no sé quantes coses, però tenim recursos, tenim coses, podem fer. Vaja, creu jo. Hi ha altres que no van tenir ni oportunitats, ni podien escollir, ni res de tot això, no? Aquí, doncs, encara, ho dic, perquè és la feina que hem de fer, perquè s'ha perdut aquest tipus de cosa, perquè, doncs, entenc que a la gent no li agrada el futur que els espera, ho entenc. I com no t'agrada el futur, què fan els nens quan no volen escoltar una cosa que els diem i que els renyem? Què fan? No? Vols veure només el present. No hi ha futur. I per tant vols veure el present, perquè el futur és no sé què, emergència climàtica, és a dir, jo el present, sempre com ara. I entenen, no? I contra aquesta cultura, contra aquesta història, tenim moltes coses, perquè la gent, i entenc jo que els polítics, quan van a eleccions i tal, doncs no expliquin la veritat i expliquin altres coses perquè la gent... Què han d'explicar els polítics? El que diuen els científics? El que s'estan dient tots els organismes aquests internacionals, que hi ha coses irreversibles? Ho sabem tots, no? La gent del segle XVII no tenia coneixement del que li passava, perquè ara deia el que es diu una edat del fred, al segle XVII, 1670-1700. Va ser molt criminal. No sabien el que els passava i l'únic que sabien, en fi, no sé, que Déu dirà. Però ara nosaltres sabem el que passa, o no ho sabem? Clar que ho sabem, i tenim mitjans per saber-ho. El que passa és que no volem sentir, i no volem reaccionar, i ens creiem a qualsevol pallasso que ens diu una altra cosa, que ens demana festa, que continuï la festa, i no passa altres històries. Per tant, nosaltres tenim una mena de corresponsabilitat en saber de dir si volem que la gent que mana parli de les coses que ens interessen i de tot, o no. Vaig explicant, aquestes coses, perquè això és fonamental, i és una decisió, és a dir, que nosaltres encara podem decidir, amb el nostre vot, podem decidir manifestant-nos, podem decidir, i a vegades es guanya, a vegades es perd, però d'aquí 150 anys, quan alguna historiadora estudiï els primers 20-30 anys del segle XXI, però per què feia aquella gent? Que no veia com que estava tot això? No sabem què és irreversible.
reversible i altres clars dels poms. Això és reversible, però no en som conscients. No ho sabem, hem d'anar a les pàgines econòmiques per saber que ja no es donen hipoteques a Florida per les cases. Provin vostès, van allà, per construir-se una casa a Florida. No li donen hipoteca. Els bancs ja no donen diners a Florida per invertir en una cosa que s'esfondrà, que desapareixerà. I no estem parlant d'aquí 10.000 anys i no sé què. I això espero que encara ho veurem nosaltres. Entenem, no? És a dir, corresponsabilitat també. Ho dic per animar-nos que no és que no es pugui fer res ni tot això, sinó que hem de lluitar i defensar per drets civils i socials, hem d'intentar millorar-los, hem d'intentar solucionar aquestes coses, però que nosaltres tenim instruments per fer-ho. Coneixement, és a dir, encara la democràcia, és a dir, en fi, vaja, no ho sé, com explicar-ho mig punt, no? És a dir, però que en altres moments i en altres societats no han tingut les oportunitats que hem tingut nosaltres. En fi, alguna cosa més? O deixem... No m'agrada això i per tant moltes gràcies, molt agraïts. Ens veiem d'aquí 15 dies aquí mateix, la propera conferència el dia 28. Quin tio és maco aquest. I tant. Que s'aprèn amb tios així.